Els de Richard Inver han sumat un valuós triomf, tot i patir més del compte. Els visitants han aprofitat la primera jugada de perill al minut 5 per fer el primer de la tarda després d'una rada de xisco. Els tricolors no s'han sentit còmodes als primers instants, però han aprofitat una jugada d'estratègia per posar les taules al marcador amb un cop de cap de Reyes passat al quart d'hora de partit. Les coses no milloraven i l'Udo demanava el canvi al minut 31 de joc. Una lesió muscular a la part posterior de la cama, de la qual es desconeix l'abast. A la represa l'Andorra ha millorat les sensacions i les ocasions s'han anat sumant. Al minut 61, novament Betriu, amb una jugada individual des de la frontal de l'àrea, sorprenia el porter visitant amb un xut-ras al primer pal i revertia el marcador, 1 a 2. Un minut després, Marc Pujol ha disputat els seus primers minuts de la temporada. Al 67, jugada de picardia dels tricolors, que han aprofitat un servei de banda. A l'Aet servia per Reyes i aquest posa un centre mil·limetrat perquè Cristian Martinet de cap fes el 3 a 1. L'Andorra ha seguit sumant ocasions de perill, com aquesta acció de Martínez, però no ha ampliat el marcador. Als darrers 5 minuts, Emili no és capaç de rebutjar una pilota llarga i en la pugna amb el davanter ha acabat introduint-se la pilota en pròpia porta en el definitiu 3-2. a 2. El gol ha esperonat els visitants que han buscat l'aigua a l'ada aprofitant l'expulsió per doble groga d'Emili. Malgrat el patiment dels darrers minuts, els tres punts s'han quedat a casa. Content pel retorn personal, però sens dubte el més important era, era guanyar i bueno, el que vam dir, no? de jornada 3, estàvem sense punts i era importantíssim guanyar. Per... Sembla que el Tàrrega pot ser un rival directe a final d'any també, vull dir, era important que no s'escapessin els punts. Era molt important guanyar i, i si a sobre remuntant, perquè ens ha marcat un gol que ens ha fet molt mal, perquè era molt aviat, perquè ha estat una errada del Xisco que li ha perjudicat pràcticament durant els 90 minuts, no ha acabat d'estar del tot segur. Eh, L'equip s'ha mostrat fort psicològicament. Primera victòria dels homes de Richard i Mernon que estrenen al caseller. Diumenge vinent l'Andorra visitarà el camp del Sanil de Fons amb la voluntat de donar continuïtat al triomf d'aquest dissabte.